Ei, Sílvia. Què? Com ha anat la setmana? Buf, molt intensa. Sí? Sí, ha sigut una setmana molt intensa, amb molta feina, moltes coses, i ara mateix tinc ganes ja que comenci el cap de setmana per desconnectar. I tu què tal? Bé, però hi ha hagut alguna cosa que t'ha posat nerviós o que ha passat alguna cosa greu o no? No, res greu, però diguem que ha sigut una setmana atrafegada en què els dies han passat molt ràpidament perquè ha sigut un no parar entre la feina i les coses de casa. Clar. I tot plegat, sí, una setmana molt intensa. I bé, la teva com ha estat? Bé, força bé. Sí? Sí. Molt bé, doncs et sembla si anem directes al gra? Sí, esclar. El tema del dia. Doncs avui, ja que hem tingut, o jo he tingut una setmana molt intensa i necessito alliberar tensions, proposo de parlar de coses que ens fan posar nerviosos, coses que ens treuen de polleguera i coses que ens fan treure foc pels queixals. És a dir, coses del dia a dia que ens enerven, que ens toquen els collons, dit col·loquialment, que segur que n'hi ha moltes. Sí, perquè està ple. Sí. Segur que en diem algunes, però la llista és molt llarga. Exacte. Aleshores, el tema d'avui és queixar-nos d'algunes d'algunes coses, perquè aquest és l'esport nacional. És que és gratis, Andreu, és gratis. Sí, queixar-se és gratis. Aleshores, aprofitarem aquest espai que ens hem donat a nosaltres mateixos per això, per alliberar tensions. I et proposo de classificar aquestes coses en 3 categories, de menys importants a més importants, no? Segons el grau d'intensitat en què ens fan posar nerviosos. Per tant, en el primer nivell, que serien les coses més suaus, si vols començo jo. D'acord, endavant. Vinga, doncs la primera cosa que em posa nerviós és la gent que es deixa la nevera oberta mentre fa altres coses. Uau! No et passa, a tu? No, és que normalment no passa això a casa. Ah, i si passés? No, home, clar que m'enfadaria, però... Ah, no sé, a mi m'han ensenyat que la nevera cal no tenir-la oberta gaire estona, no? Perquè la frescor de dins es perd. Sí, exacte. Doncs jo, en un pis compartit en què vaig viure... Ja hi som. No, Andreu! Sí, no, aquest episodi no és la segona part de pisos compartits, però en un pis compartit on vaig viure tenia un company que obria la nevera i la deixava oberta, llavors es posava a fregar plats. Hòstia, no! O qualsevol cosa i la nevera oberta. No. No pot ser. Oi que no? No pot ser. No pot ser. Inacceptable. No, clar que no. Doncs mira, hi ha una cosa relacionada amb això de la nevera que se m'acaba d'acudir ara, és quan algú deixa el carregador del mòbil endollat, però no està, o sigui, no està carregant res. Vull dir, el cable no està endollat al mòbil. Saps què et vull dir? Sí. Doncs això em posa molt nerviosa. I estic tot el dia desendollant tots aquests aparells de casa que no serveixen per res. Doncs a casa meva tu passaries bé desendollant. Ostres, però i com és això? Perquè gasta energia? No, és que no sé si ho has provat mai, però si tu tens el mòbil i el mòbil està endollat directament a la llum, vull dir, a través del carregador, i una altra persona ve i et toca, per exemple, l'orella, notaràs que l'energia, que tens energia, vull dir, que és com un formigueig. I em fa molta mania. Què? No ho havia sentit mai, això. Si algú està amb el mòbil i el mòbil està endollat a la corrent passa, com si diguéssim. O sigui, la notes. Toques, per exemple, l'orella d'algú, l'orella es nota moltíssim i es nota la corrent. I em fa molta mania, molta. I per això estic tota l'estona desendollant. Hosti, però a mi això no m'ha passat mai. Potser perquè no ho has experimentat, potser perquè no ho has vist. No te n'has adonat, potser. Potser sí. Sí. Però, no sé, m'estranyaria molt perquè sembla que hagi de ser una cosa molesta, no? Sí, però no es nota. O sigui, tu mateix no ho notes. Ha de venir algú altre a tocar-te. D'acord. D'acord. Molt bé. Doncs la meva següent cosa que em fa posar nerviós, una mica, són els mitjons foradats. Sí, no et passa a tu quan et poses uns mitjons i descobreixes que tenen un forat?
Sí. I a més el forat coincideix amb un dit. Ja sé què vols dir. És molt incòmode. I no sé, i a mi és una cosa que em passa sovint i no sé per què, perquè no... És a dir, em tallo les ungles dels peus sovint, diguem-ne, però no sé com ho faig, que sóc un destrossa-mitjons. No, però això passa, Això passa, segons com tens la forma o no sé, potser la teva ungla et creix cap amunt o alguna cosa així, de vegades es fan malbé més ràpid, sí. Sí, o per la manera de caminar, no ho sé. També pot No sé ser. per què és, però és una cosa que em fa... Potser ho hauria d'haver posat a la segona o tercera categoria, perquè em fa molta ràbia. Doncs a mi una cosa que em posa molt nerviosa, i això em passa bastant sovint quan estic en un lloc públic, o sigui, quan estic amb altres persones, és quan algú no té un mocador per mocar-se, i estira els mocs en dintre. Ah! Saps aquell so de... Sí. Buah, no puc, Sí. no puc. És No puc. desagradable. No puc. És que em fa una mania, vull dir, és que no puc, em posa molt nerviosa. I me'n recordo que on passava més era a la universitat, a les classes, perquè venia molta gent, allà les temperatures eren com al tròpic, vull dir, a l'hivern feia molta calor, a l'estiu feia fred, i llavors havies d'anar sempre com canviant jersei, samarreta, etc. I era molt habitual que la gent tingués mocs, que això li passa a tothom. Sí. I me'n recordo que sempre estava jo. Hola, perdona, que vols un mocador de paper? Sí, mira, aquí en tens un. Perquè jo ho feia de la forma més amable possible, no? Perquè no s'adonessin... Subtil. Sí. Sí. Perquè és que no podia, o sigui, tenir una persona a la mateixa habitació, a la mateixa classe, durant una hora o més, tirant-se els mocs en dintre, és que no puc. No puc. Clar, i sobretot quan fan molt de soroll, Sí, no? sí, és que... Sí. No pot ser. No puc. Curiós, jo tenia una amiga, tinc una amiga, que la posava molt nerviosa quan algú es frega les mans, o sigui, el soroll de les mans en fregar-les, una amb l'altra, sí, o sigui, aquest soroll, no? Uau! Sí. Que això sí que és ben estrany, no? Perquè no és un soroll aparentment, objectivament desagradable, no? Ja, per mi no, però clar, és que depèn. Vull dir, hi ha molta gent que, per exemple, li fa mania quan algú menja i fa soroll, no? Quan fa... Clar, sí, menjar amb la boca oberta. Per exemple, sí. a mi això no em fa res. Però potser algú... No, però potser algú sent lo dels mocs i no li fa res i a mi em fa posar negre. Que no. Clar, sí. Bé, passem a la següent categoria, que és en grau mitjà, diguéssim, les coses que ens treuen de polleguera o... Sí, que ens toquen els collons ja en un grau superior respecte de les anteriors, no? Ara que has dit això en els espais públics o quan estàs amb altra gent, no? A mi hi ha algunes coses que em posen força nerviós en la via pública, d'acord? D'acord. Una és, a veure si ho explico bé, quan tu vas per una vorera que és una mica estreta. Sí. I, per exemple, doncs tu vas sol. I per davant venen dues persones. Sí. Però per la vorera només hi caben dues persones en línia, diguéssim, no? O sigui, en horitzontal. Sí. D'acord. Doncs el que jo espero és que si venen dues persones per davant, una d'aquestes es posi darrere de l'altra i jo pugui passar sense baixar de la vorera, no? Sí. D'acord, doncs a mi em posa molt nerviós que això no passi i que jo al final hagi de baixar de la vorera. Però és que, Andreu, has d'entendre que aquelles dues persones estan parlant d'un tema molt interessant que no poden deixar de parlar un moment per separar-se. Vull dir, has de baixar tu. No pot ser. No. No compro aquest argument. No. O sigui, crec que és una norma no escrita, no? Però vull dir, per què he de baixar de la vorera? Jo també tinc dret a passar per la vorera. Doncs mantinga't allà. Ja, però hi ha persones que realment veus que no tenen cap mena d'intenció de baixar, que veuen que la seva unitat grupal, per dir-ho així, en parella o si són tres, és més important que la meva unitat individual. És una cosa que no la porto bé, la veritat.
Perquè jo intento fer-ho sempre, no? O sigui, si jo vaig pel carrer i som dues persones i això, doncs, intento facilitar el trànsit, diguem, de vianants. O sigui, Andreu, el guàrdia urbà. abans que algú s'hagi d'apartar per culpa meva, no sé, m'aparto jo, saps? D'acord? Bé, doncs aquesta és una cosa. Per cert, si vosaltres també voleu fer teràpia de grup i voleu explicar-nos les coses que us fan posar nerviosos, que us fan enfilar per les parets i tot això, feu-vos membres de la comunitat d'Easy Catalan i tindreu accés al Discord, que és un espai on ens trobem setmanalment diverses vegades per fer-la petar, per xerrar de tot i més, i en què ja tenim una petita comunitat, doncs això, en què ens trobem i practiquem el català conjuntament. Exacte. En el Discord veureu que hi ha diferents xats. Hi ha un xat actiu cada dia en què podeu comentar notícies que ens posa la Sara, per exemple, o anem comentant també el dia a dia. Si ens ha passat alguna cosa interessant o hem anat a visitar algun lloc, doncs posem les fotografies i anem comentant. I també, com ha dit l'Andreu, podeu venir a parlar i a practicar el vostre català i esperem veure-us per allà molt aviat. I, a més, si us feu membres de la comunitat, no només tindreu accés a aquest espai, sinó també a tots els exercicis que estem fent a partir dels vídeos i, segons la vostra subscripció, si us subscriviu amb la subscripció de podcast, tindreu accés a les transcripcions completes de tots aquests episodis del podcast, de manera que podreu llegir i escoltar alhora per entendre completament el que sentiu. Exacte, i a més, penseu que a part de la transcripció també hi ha l'opció de la traducció automàtica. Hi ha més de 20 idiomes en el que podeu escollir la traducció. Per tant, si no esteu segurs del que significa una paraula, al estar subscrit a la nostra comunitat, podràs veure la paraula traduïda a un d'aquests idiomes que dona la possibilitat l'aplicació. Doncs ja ho sabeu, no us ho penseu més i us esperem. Exacte. Vinga, fins aviat. Ja que he encetat el tema de la via pública, Ja hi som. l'altre és quan, allò típic, no? Que tu no portes paraigua i vas per la part del costat de les façanes, per sota dels balcons, perquè Sí? no plogui a sobre, i la gent que ve per davant, altre cop, porta paraigua i es manté a sota dels balcons. O sigui, no et deixa anar tu per sota dels balcons. És que... No. Aquí és perquè, tot i que portis paraigua, de vegades no tapa del tot, i el balcó sí. Llavors, és com doble capa. Ja. No, ja ho entenc, perquè jo m'he descobert a mi mateix també alguna vegada fent el mateix. Clar. Perquè no hi pares atenció. No, jo crec que ho fem sense pensar, vull dir. Sí. Tens el costum de posar-te per sota dels balcons i si vas amb el paraigua també. Sí. Però jo, com a persona despistada que se sol oblidar el paraigua a casa quan plou, doncs solc ser el perjudicat que s'ha d'apartar altre cop. És que és molt empipador portar un paraigua per la ciutat, eh? Vull dir, es fan uns corrents de vent que a la mínima ja el tens girat i ja el pots llançar. Sí. Tampoc no sé si és el millor estri per anar un dia de pluja per Barcelona. Potser el millor és una capelina o alguna cosa així. Sí. I tu què, Sílvia? Què et fa posar nerviosa, diguem, entre poc i massa? A mi el que em treu de polleguera de veritat és quan, també en espais públics, la gent fa comentaris masclistes, o potser no són masclistes, però sense mala intenció. O sigui, m'explico. Vull dir, hi ha molta gent que fa comentaris i els fa intencionadament. Ja ho fa pensant, veuràs ara la cara que posarà, no?, després d'haver-li dit això. Però hi ha gent que ho fa amb tota la bona intenció del món. Vull dir, et pregunten o et fan afirmacions d'algunes coses i ho fan pensant que, com que ho han sentit tota la vida o sempre ha sigut d'aquesta manera, és una cosa bona. Potser no s'han parat a pensar que no és bo. Ja t'entenc. Però ho fan, no? I llavors, moltes vegades, jo els explico als meus amics, mireu què m'han dit, o mireu què m'he hagut de sentir, no sé què, i molts em diuen, Sílvia, tampoc n'hi ha per tant, com dient, a veure, això ho diu tothom. Sí, ho diu tothom, però potser no ho hauríem de dir, no? Exacte. I podries posar un exemple? Sí. Per exemple, en una mateixa setmana, i no és broma, és veritat,
en una mateixa setmana em vaig trobar a 2 coneguts diferents, que entre ells no es coneixen de res. Vull dir, un dia em vaig trobar un conegut i un altre dia em vaig trobar un altre conegut. I un dels coneguts em va dir: ai, Sílvia, sí que estàs prima. Quants quilos t'has aprimat? I a la mateixa setmana, l'altra persona em va dir: ui, Sílvia, t'has engreixat molt, A mi és un tema, el tema del pes, que no m'ha importat mai. D'altres coses potser sí, però el pes no m'ha importat mai. Per tant, jo, aquests 2 comentaris, per mi no va ser res, vull dir, no em van afectar. El que em va afectar és que algú opini, em faci un comentari sobre el meu aspecte o el meu pes. Vull dir, això em treu molt de polleguera, em toca molt els collons que algú opini sobre la meva vida. Saps què et vull dir? Sí, o sigui, el fet d'opinar gratuïtament Exacte. de la vida dels altres. Exacte. És que no puc. No puc. O sigui, jo no et vindré mai i et diré: ai, Andreu, t'has aprimat, no? O t'has engreixat, no? O, ai, et quedava molt millor el pentinat que portaves abans. No, és que no se m'acudiria mai. Vull dir, és que no ho faria mai de la vida, això. Clar, perquè dius, mira, en el teu cas, que el tema del pes, diguem, no t'importa ni cap a bé ni cap a malament. Exacte. No? Doncs rai. Exacte. Però a una persona que sí que li importi pot ser un comentari molt i molt i molt ofensiu. Exacte, és que és això. I aquestes persones no ho van fer amb mala intenció, perquè les conec i... Vull dir, no ho van fer amb mala intenció. És simplement un comentari que està com anclat a la societat i que és normal que quan trobin una persona, normalment una dona, li faiguin un comentari sobre el seu aspecte. I això, doncs, em cabreja molt. Em treu molt de polleguera. Totalment. I ara m'has fet pensar, per exemple, que hi ha gent, bé, hi ha un parell de persones del meu entorn que solen dir, en referència a les persones negres, doncs en solen dir negritus. O sigui, amb aquest diminutiu que clar, és infantilitzant, no? És infantilitzador i no aporta res, com si negre fos una paraula malsonant o amb connotacions negatives. I clar, precisament posant-li el diminutiu, doncs crec que estàs fent el contrari del que vols. Però és que comentaris així, vull dir, i estic segura que aquesta... Bueno, no estic segura perquè no les conec, però segur que no ho fan amb mala intenció. No. Vull dir, ho diuen així perquè potser ho han dit tota la vida d'aquesta manera. Exacte. Però li hem de donar 2 voltes abans d'obrir la boca, vull dir... Saps què et vull dir? O, per exemple, jo m'hi he trobat moltes vegades. Tu, Andreu, potser no t'hi has trobat tant, però jo m'hi he trobat moltes vegades. Et trobes algú i et diu: què? Quan et casaràs? Què? Quan tindràs fills? Primera, a tu què t'importa? Sí. Que al final això és el que fa la pressió social. Vull dir, que potser són coses que preguntem o que es diuen per inèrcia, perquè a tu també te les han dit. Exacte, saps? Sí. És com quan els hi preguntem als nens petits: i tu què vols ser de gran? O una altra pregunta, també molt heavy, que li fem a tota la canalla, és: que ja tens un nòvio, que ja tens una nòvia. Això a què ve? Això a què ve? Si quan tenen 14, 15 anys, 16, els pares estan horroritzats quan tenen un nòvio o nòvia. Clar, és que no pot ser. No pots estar preguntant aquestes coses. No. Doncs mira, estic totalment d'acord en aquest punt. Potser no diguem, posar-me nerviós no és l'expressió, però sí que m'incomode o em pot arribar a indignar un comentari d'aquests. Sí. Jo em cago amb tothom que em fa comentaris d'aquests, Primer perquè ja els hi contesto malament. I llavors sempre em diuen: tampoc t'has de posar així. Però jo ja, a veure si li donen una volta a l'assumpte. Molt bé. Una altra cosa en espais públics que se m'ha acudit ara és, en aquest cas, en un espai molt concret, que són els lavabos públics. Ui. O sigui, lavabos públics em refereixo doncs, a lavabos de bars o restaurants, d'acord? Sí, bars, restaurants o llocs similars, no? Clar, ara amb la pandèmia ens hem acostumat a rentar-nos les mans més sovint, no? a prendre una sèrie de mesures higièniques que potser són més que les que preníem abans, no? Sí. I a mi abans, o sigui, això que ara explicaré ja era una cosa que em preocupava abans, però ara més. Em sembla que sé per on vas. Continua. Sí, és el fet que quan tu, diguem, has fet ús del lavabo i ja estàs en la part final que consisteix a rentar-te les mans, doncs has de tocar tota una sèrie de coses, que són el mànec de l'aixeta. Sí.
pot ser el botó de l'assecador, si és un assecador elèctric, no? El pom de la porta, el mànec de la porta. Són tot un seguit de coses que tu ja t'has rentat les mans perquè ja t'has posat el sabó, t'has esbandit, però llavors has de tancar l'aixeta, activar l'assecador i després obrir la porta. I dius, però, a veure, hauria de ser tot contactless. Però normalment tot això són llocs on normalment no se sol netejar. Vull dir, el pom de les portes, ara potser després del Covid sí que algú se n'ha adonat, que és un lloc ple de bacteris, però normalment no se solia netejar tant. Vull dir, les superfícies, no? Les piques, etc, potser sí, però el pom de la porta potser era un lloc, o l'interruptor de la llum, també, alerta. Clar, també. Llocs així, potser no hi havia tanta cura, no? Sí, llavors jo sempre em trobo fent equilibri i de tot per intentar tocar el mínim possible, no? Sí, ja en som dos. Allò que quan en lloc d'un assecador elèctric hi ha un dispensador de papers, doncs agafes un paper i amb el paper obres la porta. Exacte. Agafes el mànec. Exacte. En fi. Bé, doncs passem al tercer nivell de coses que ens fan treure foc pels queixals, que ens fan que ens enfilen per les parets. Una expressió molt divertida aquesta, perquè ja em diràs tu com t'enfiles per una paret i com treus foc pels queixals. Són metafòriques, òbviament. Però això, comença tu, va. Doncs una cosa que a mi em treu de polleguera, em fa emprenyar moltíssim, és quan juguen amb la meva paciència. Vull dir, jo de paciència en tinc bastanta. Sé que hi ha gent que en té molta, però jo en tinc bastanta. I puc ser bastant pacient, però arriba un punt que ja veig que estan jugant amb la meva paciència. Vull dir, quan tu pagues, per exemple, per un servei i tu vols que aquell servei es faci correctament, ells potser no el fan del tot correcte i van esperant a veure si els hi dius alguna cosa. No? Si tu no dius res, doncs ells continuen fent el servei així a mitges, que no acaba de ser bo del tot. Però ells van esperant. És allò com que van apretant i si no es goelles, doncs donem-li un altre tom de volta. I això em va emprenyar moltíssim. Per exemple, un tema que és ara molt habitual en les converses és el preu de la llum. El preu de la llum va pujant cada dia, no? Va pujant. Ells van apretant. I van jugant amb la teva paciència. Com que aquí ningú es queixa, doncs van fent. Però arribarà un punt que ja no podràs més. I aquí és quan traurem foc pels queixals, ens enfilarem per les parets i farem alguna cosa. Però fins a llavors diuen, no, tranquils, mentre es vagin fent, endavant. O la sanitat. Estan jugant amb la sanitat i la paciència de la gent. La paciència dels metges, la paciència de les infermeres. Per què? És que no ho entenc. El servei hauria de ser correcte i bo per tothom, tant per les persones que l'estan fent com per les persones que van de pacients. I això em cabreja moltíssim. O sigui, et refereixes a qüestions que afecten, o sigui, que van del sistema cap a l'individu. Exacte. O sigui, et refereixes doncs, al sistema polític, al sistema tot això. Del mercat lliure... Sí, i són coses que normalment no pots influir tu sol. Ja, sí. Tens raó. Sí, aquestes coses, jo també m'indigno, quan veig que el preu de la llum puja cada dia... És que ja no pots fer res més, vull dir, és que tu has de prendre broma, no? O potser sí que podem fer alguna cosa, però no ho fem. Llavors és això. Bé, doncs, ara t'explico jo una cosa que em fa treure foc pels queixals i potser és una cosa més banal, però de debò que m'emprenya molt, que és la gent gran, especialment padrines, no sé per què, però especialment padrines, que se't colen a la cua del supermercat. Home, Andreu, però tu creus? Treure foc pels queixals per això? No. Sí, m'indigna molt, això. No, fotem. Que sí, clar, perquè jo penso, miri, senyora, senyor, però ja et dic, en la meva experiència sempre són senyores. Si vostè té pressa o vostè, el que sigui, no vol estar gaire estona de peu i això, m'ho demana i jo la deixo passar, cap problema, però m'ho ha de demanar. No faci com si res. Vull dir que acolar-nos a la cua és el que fèiem quan érem petits a la cua del menjador. Però és que és un art, És un art, de veritat. Sí. És que les heu de veure. És que és al·lucinant. És un art, perquè elles fan com si res, no? Però elles ho tenen tot controlat. Saben perfectament la seva posició, les que queden a davant, a darrere, etc.
I van calculant, no? Van dient, d'acord, ara em posaré cap aquí, que així Sí. el dependent o dependent em veurà de seguida i ja de seguida demanaré. I així aquella noia d'allà no podrà dir-ho. I si em diu alguna cosa li diré, no, que no et fa res? Gràcies, Sí, tenen un art que suposo que se l'han treballat, no? Tenen anys d'experiència. Però mira, jo no, perquè penso, t'estàs aprofitant i no és just. Vull dir, jo porto esperant i sí que diuen que l'edat és un grau, l'experiència és un grau, però escolti, de boca en tenim tots i de bona educació n'hauríem de tenir tots. Sí, doncs no sempre és així. I arriba un punt també que deus dir, a mi m'és igual el que em diguin o el que no em diguin. Jo, si em vull colar, em colo i punt. Sí. No, i el pitjor de tot saps què és? Que jo moltes vegades no tinc el valor per dir-los res. Ah, Andreu, per favor! Em costa, o sigui, ja sé que això també s'ha de practicar, però a vegades em costa i diguem que ho porto per dins, no? Aleshores, per això... Boníssim. Ja me l'imagino allà. Com dient, me cago en l'hòstia. Ara aquí 5 minuts més esperant perquè ella... Sí. Crec que ara fa temps que no em passa això, però crec que ara si em tornés a passar intentaria dir alguna cosa, però en la major part dels casos no he dit res perquè em bloquejo, perquè no sé com dir-ho i llavors ho porto per dintre totalment. Doncs jo sempre dic, no, anava jo. Sí, és que al final no és tan complicat, ja està, però vull dir, no sé per què em costa. I llavors la seva resposta sempre és la mateixa. Però no et fa res, no? És un moment. Vull dir, per molt que li diguis, la seva resposta sempre serà la mateixa. Llavors, jo simplement ho dic perquè es noti. Vull dir, som allà 5 persones esperant-nos, guardant cadascú la seva posició, el seu número correcte, doncs si algú no m'entén l'ordre, ho dic. I punt. Sí. Clar. Alguna cosa més que et faci enfilar-te per les parets? Doncs segur que n'hi ha moltes més, però ara mateix no me'n ve cap al cap. L'expressió de la setmana. Doncs segurament heu notat que hem fet servir unes quantes expressions que signifiquen perdre els nervis, posar-se nerviós, emprenyar-se. Algunes d'aquestes expressions són treure foc pels queixals, que seria en un grau molt alt o màxim. Ja us podeu imaginar, no?, la imatge. Jo m'imagino un drac, no? Exacte. Sempre m'imagino com un drac traient foc per la boca quan estàs ja furiós i totalment enfurismat. De vegades et poses així, vull dir, se't posa la cara ben vermella, no? Estàs cridant i quan crides, a més, gesticules molt, obres molt la boca, vull dir, sí, podria ser possible que traguessin foc pels queixals. Sí. I també, enfilar-se per les parets, que ja l'hem dit, que a mi em sembla una expressió molt divertida. Però després, jo crec que més habitualment fem servir verbs com ara cabrejar-se. Sí. Cabrejar-se, també pots dir que et toca els collons. No em toca els collons que aquesta persona faci això. O em cago amb... I llavors dius algú. Sí, cagar-se amb algú o alguna cosa, això és molt, molt habitual. Sí. I després, també tenim treure de polleguera o sortir de polleguera. Sí. O sortir de mare. I també una expressió que no s'utilitza tant, però sempre m'ha semblat bonica, és perdre l'oremus. Sí, i tant, sí. Però perdre l'oremus ja és més aviat que et tornes boig. Sí, o sigui, ja és el grau maximíssim. Sí. Vull dir... Quan estàs totalment fora de tu mateix, no? Fora de si. Sí. Vull dir, si algú et fa perdre l'oremus és que no saps on és el nord. Vull dir, ja estàs molt boig, sí. Exacte, perdre el nord. Exacte, perdre el nord. Perdre el nord és perdre el seny, no? Perdre la racionalitat. I també amb el verb perdre podem dir perdre els nervis, perdre els papers o perdre els estreps. També. Ja veieu que d'expressions no en falten en aquest tema. Sí, això vol dir que com a mínim, segurament altres societats també, però la nostra tenim moltes coses que ens fan posar nerviosos, que ens fan perdre els papers. I també bullir la sang. Ui, sí. Quan algú et fa bullir la sang és que t'ha fet enfadar molt. Sí. Easy Catalan recomana. Avui us recomanem un perfil d'Instagram
que es diu El Chicharello. El coneixes, Sílvia? Sí, és boníssim, l'heu de seguir. És boníssim. És un perfil d'Instagram d'una empresa que es dedica a la producció de vins i caves, em penso, però avui us recomanem especialment el seu perfil d'Instagram en què hi ha una sèrie de publicacions titulades Gent que fot ràbia. Totes les publicacions del Chicharello són molt divertides i us les recomanem totes en general, però avui us recomanem concretament els especials de gent que fot ràbia. Fotre ràbia és gent que no ens agraden, no? Que ens causen malestar per algun motiu. I, per exemple, doncs, hi ha l'especial veïns que fan ràbia. Doncs tenim, per exemple, la senyora que s'emprova talons de matinada. Boníssim. És que, clar, no hem parlat dels veïns, però és que els veïns també podria ser un altre episodi, eh? Exacte. O els que fan més obres que la Sagrada Família. És que és boníssim. Sí. O també hi ha un especial gent que fot ràbia al gimnàs. I tenim, doncs, els croissants que fan peses i angúnia. O els que només venen per fer-se selfies. Ai. No, de veritat, és que heu de seguir aquest compte, és boníssim. És molt divertit. No sé a qui se li acudeix totes aquestes coses, però boníssim. Sí. Ah, mira, i n'hi ha un que és gent que fot ràbia especial supermercats. Ah! I el primer de tots és la iaia que es cola a la cua del pa. Andreu. Molt bé. O el que toca totes les fruites. Ai, sí, per favor, això també és... Bueno, sí. En fi, doncs us deixem els enllaços d'aquests especials gent que fot ràbia perquè hi doneu una ullada i bé, seguiu aquest perfil perquè riureu molt. Molt bé, doncs què, Sílvia, ho deixem aquí? Jo crec que ja hem fet teràpia de grup avui. Sí. I sempre al final se n'ha de riure, no?, d'aquestes coses, vull dir, sí. Què vols fer? Sí, jo crec que al final l'humor és la millor manera de superar aquestes coses, no? Doncs res, un altre dia fem més teràpia quan calgui i fins a la propera, Sílvia. Que vagi bé. Vinga, adeu. Adeu.